Avui ens endinsem en una història realment èpica, la d'una llengua que ha vist de tots colors, imperis, reis, dictadors. Parlem, és clar, de la història del català. Un viatge de més de 1.000 anys amb alts i baixos, moments de glòria, caigudes gairebé mortals i, sobretot, una capacitat de supervivència, vaja, sorprenent. I aquí tenim la gran pregunta, la que ho mou tot, oi? Com pot ser que una llengua sobrevisqui a tot això durant més d'un mil·lenni? Com passa de ser la llengua del carrer a una llengua de poder i cultura per després gairebé desaparèixer i tornar a renéixer amb una força renovada? Doncs bé, avui intentarem desxifrar-ho. Bé, doncs per entendre-ho tot hem de començar pel principi, com és lògic, i el principi ens porta molt enrere, a un dels imperis més famosos de la història, l'imperi romà. D'allà neix tot. A veure, per entendre com comença a néixer el català, hi ha un concepte clau, diglòssia. Sona complicat, però és ben senzill. Pensem-ho així. En aquella època hi havia dues llengües que convivien. Una era la llengua alta, la de prestigi, el llatí, la que s'utilitzava per escriure llibres, a l'església, al govern, la llengua seriosa, diguem-ne. Però, és clar, la gent del carrer, al mercat, a casa, no parlava aquell llatí de llibres. El que parlaven era el que anomenem llatí vulgar, la llengua del poble, vaja. I és d'aquí, precisament d'aquesta llengua baixa, d'aquesta llengua parlada i viscuda, d'on neix el català. Atenció, que això no va ser d'un dia per l'altre. Va ser un procés lentíssim, una evolució de segles, fins que aquella parla va començar a tenir una personalitat pròpia. I arriba un moment clau. Un moment en què aquella llengua que només es parlava fa el gran salt. Es comença a escriure. I aquí tenim el primer gran testimoni, les homilies d'Organyà. Això és molt més que un simple text religiós, És el certificat de naixement del català escrit. La prova que la llengua ja era prou sòlida, prou madura com per posar per escrit idees importants. S'obre un capítol completament nou. I vaja si es va obrir un capítol nou. De fet, el que ve ara és espectacular. Després d'aquells inicis tan humils, diguem-ne, el català agafa una embrancida impressionant. Entrem a la seva primera edat d'or. De cop i volta es converteix en una de les llengües importants d'Europa. Fixem-nos en la rapidesa de tot plegat. En qüestió de pocs segles, la llengua passa de ser gairebé només parlada a ser la veu de tota una potència al Mediterrani, la Corona d'Aragó. De sobte, el català és la llengua dels reis, la llengua amb què es fan les lleis del comerç i, és clar, la llengua de la gran literatura. I enmig de tot això, apareix un personatge que ho canvia tot, Ramon Llull. Per entendre la seva importància, hem de pensar que en aquella època tothom creia que per parlar de ciència o de filosofia calia fer-ho en llatí, punt. Doncs Llull arriba i diu, no, el català també serveix. I no només ho diu, ho demostra. S'inventa paraules, crea un llenguatge per poder expressar les idees més complexes. És com si agafés la llengua del carrer i la posés al nivell del pensament més elevat de l'època. Increïble. I si Llull va ser un geni, el segle XV va ser la culminació, el que anomenem el segle d'or. I l'exemple perfecte és una obra monumental com el Tirant lo Blanc. Això ja no és només una obra mestra de la literatura catalana, és que és una obra mestra de la literatura universal. El Tirant és la prova definitiva que el català havia arribat al cim. Però ja se sap com van aquestes històries. Després d'arribar tan amunt, comença la caiguda. I va ser una caiguda llarga i dolorosa. Entrem ara en els segles foscos, el període de la decadència. Què va passar? Doncs, bàsicament, la política va canviar. Amb la unió amb Castella, el centre de poder es va desplaçar, i amb el poder es desplaça el prestigi de la llengua. El castellà comença a ser la llengua important, la que s'utilitza a la cort. I el català, a poc, comença a quedar raconat. És un procés lent, però imparable. I llavors arriba una data clau, 1116. Això és un abans i un després. Després de la Guerra de Successió, s'imposen els decrets de nova planta. I aquí la cosa canvia radicalment. Perquè ja no és només que el català perdi prestigi, és que directament se'n prohibeix l'ús oficial, a l'administració, als jutjats, res, per llei. El català queda tancat a casa, a l'àmbit privat. En aquest punt, tot semblava perdut. La llengua semblava condemnada a desaparèixer. Però aquí és on la història del català ens torna a sorprendre. Quan tot semblava acabat, de les cendres sorgeix un moviment que ho capgirarà tot. Comença la gran recuperació. Només cal veure la diferència. És el dia i la nit. Veníem d'una pèrdua de prestigi total, d'un ús limitat a la vida privada, i de cop la renaixença. Què buscava aquest moviment? Doncs exactament el contrari. Recuperar l'orgull, tornar a posar la llengua al centre de la cultura.
L'objectiu era treure el català de la cuina per entendre'ns i tornar-lo a posar als llibres, al teatre, a la vida pública. I com ho van fer? Doncs intel·lectuals, poetes, escriptors van començar a mirar enrere, a aquella edat d'or medieval, per buscar inspiració. Van recuperar, per exemple, els Jocs Florals. Eren uns concursos de poesia que van tenir un èxit brutal i que van ajudar a despertar una altra vegada la consciència i l'amor per la llengua. Ara bé, tot aquest entusiasme romàntic necessitava una cosa: ordre. La llengua s'havia de modernitzar per sobreviure. I aquí apareix la figura gegant de Pompeu Fabra. Fabra va ser, diguem-ne, l'enginyer del català modern. Va entendre que sense unes regles clares i per a tothom no s'anava enlloc. I es va posar a la feina. Va crear una ortografia unificada, un diccionari, una gramàtica. En definitiva, va donar al català les eines per ser una llengua del segle XX. I amb aquestes eines arribem fins avui. Després d'un viatge tan mogut, com està el català ara mateix? Doncs és una llengua ben viva, però, com sempre, amb nous reptes al davant. Sembla mentida, però el segle XX va portar una altra prova de foc, la dictadura de Franco. Un altre cop duríssim, una altra vegada la prohibició, la persecució, però un cop més la història es repeteix. La llengua aguanta, com pot, a les cases, gairebé en secret. I amb l'arribada de la democràcia, torna a renéixer, i ho fa amb una força espectacular. Torna a l'escola, a la televisió, a l'administració. Torna a ser una llengua plenament oficial. I és important entendre que avui, quan parlem de català, no parlem d'una sola cosa uniforme. És una llengua amb moltes veus, amb molts accents. No es parla igual a Girona que a Venècia, o a Lleida o a Mallorca. I aquesta diversitat, lluny de ser un problema, és una de les seves grans riqueses. Demostra que és una llengua viva i arrelada en molts territoris diferents. I, un petit aclariment important, dins de Catalunya, a la Vall d'Aran es parla l'aranès. Compte, que l'aranès no és un dialecte del català, És una altra llengua, l'occità. És com una llengua germana. I el fet que sigui cooficial a Catalunya ens mostra, de fet, la riquesa lingüística tan gran que hi ha. I tot aquest viatge ens porta a la pregunta final, la pregunta del present i del futur. En el món d'avui, un món globalitzat, digital, què fa falta perquè una llengua com el català no només sobrevisqui, sinó que prosperi? Si alguna cosa ens ensenya aquesta història de 1000 anys és que, més enllà de lleis i de governs, la força d'una llengua rau, sobretot, en la voluntat de la seva gent de continuar-la parlant, de mantenir viva la seva veu.